Ja heu esmorzat? Sí! Beni, queda alguna tomata? Sí, en queda una a la nevera. Beni! Preparada, Beni? Sí. Ara! Ja ho veieu, aquests dies que esteu de confinament, aprofiteu per netejar la casa. Boníssim. Hola artistes, com esteu? Bé, després de l'èxit del primer vídeo, que ens vau enviar molts dibuixos i ens ha agradat molt, farem com una mena de segona part d'aquest vídeo on explicarem com fer un cap d'estil manga, com vam fer en el passat, però en la versió femenina. I en aquest cas agafarem un personatge de la mateixa història, del mateix còmic, de Mazinger Z, però que era la noia, que era la conductora d'un altre robot que era company de Mazinger Z, que era l'Afrodita A. Ara us explicaré una mica aquest personatge com era a través del còmic i vosaltres us aneu preparant el que necessitem, paper, llapis i goma i amb ganes de dibuixar, d'acord? Vinga, ara us explico el còmic i després fem el dibuix. Recordeu aquest còmic, que és el primer de Mazinger Z, aquest còmic que us vaig dir que l'havien fet aquí a partir dels dibuixos de la sèrie de dibuixos animats, de l'anime. Aquest és el Mazinger Z, no us ho vaig dir l'altre dia, poder. I ara anem a buscar la noia. La noia és aquest personatge, la Sayaka, i és la filla del professor. I de fet, aquesta noia és la que ensenya en Koji Kabuto a conduir el Mazinger Z, perquè ell primer no sabia ni que existia i l'havia fabricat el seu avi, aquest robot tan gegant. I llavors aquí veureu com apareix. Aquí podeu veure com apareix aquest robot, que és el que condueix la noia, i li ensenya com conduir el seu robot.
el Mazinger Z, en Koji. Podeu veure aquí, que és aquesta noia d'aquí. Aquí podeu veure el Koji i la Sayaka. Aquest és el germà petit d'en Koji, seria un altre tipus de personatge semblant. Doncs nosaltres ens farem un dibuix semblant a aquesta cara d'aquí, d'acord? Doncs vinga, a punt per començar? Començarem pels ulls. Una diferència, per exemple, veieu, els ulls són molt semblants, l'únic que li afegim les pestanyes, no? Però també una diferència són les celles, que poden ser més primes, generalment són més primes. Aquí tornem a fer el mateix que abans, tornem a fer el mateix punt de vista. Veieu que la galta coincideix més o menys, aquí amb la part de sota de l'ull. Aquesta vegada la farem contenta perquè l'altre estava una mica preocupat. La barbeta. Val? I aquí els cabells, doncs, bueno, porta un serrell, podem començar per aquí. Un serrell tallat així recte, però que se li marquen diferents flocs de cabell. I aquí li cau aquest floc més llarg, que també és com un típic recurs dels dibuixos manga, no? Aquests cabells que cauen així pels costats de les orelles. A l'altre costat hi podem fer l'altre. Jo, si vaig massa ràpid, ja sabeu que em podeu parar, me quedo congelat i vosaltres m'atrapeu, d'acord? Aquí porta una diadema, més o menys així. I aquí el cap. I aquí el coll. I ell aquí porta un uniforme, que bueno, simplificarem només amb la part de dalt, que era el traje per conduir el seu robot. Eren uns robots gegants, que feien, no sé, 10 o 15 metres. De fet era la noia que li ensenyava a conduir al noi, perquè ella ja havia conduït el seu robot primer. I en canvi en Koji no sabia com funcionava, perquè se'l trobava una mica de casualitat. L'havia fabricat el seu avi. Molt bé, més o menys. Podem deixar per aquí. Si voleu posar-hi alguna ombra, li podeu posar una ombra suau. Aquí, si voleu, li podem fer això. Si voleu, també els podeu pintar amb llapis de color, amb el que vulgueu. Un altre dia ja afegirem els colors en altres dibuixos. D'acord? Doncs aquí teniu una noia seguint una mica la línia manga. I era, bueno, un altre personatge del Mazinger Z. I no us oblideu de posar la vostra firma. Bueno, artistes, ja hem acabat el segon dibuix. El pròxim dia continuarem amb un tema ben diferent, farem alguna de pintura amb la Beni, i vosaltres seguiu practicant, perquè amb el coronavirus no podem sortir al carrer i hem de fer cosetes d'aquestes. Per tant, ens veiem ben aviat. Cuideu-vos i fins la propera.